Conforme veiem ací, tenim una col·lecció de corbelles. Cada corbella era per una cosa, totes, per supost, en el seu mànec. Això era la soqueta. Això es posava en els 3 dits dins, es lliga com un guant perquè no se solte, i el seu sentit és ni més ni menys per a l'hora d'arrasar que no ho tallares cada dit. Arrasar més el que era el rostoll, perquè la palla estiguera ben aprofitada. Com veureu, n'hi ha diversos tipus de mànecs en les corbelles i cada un té un sentit. El sentit d'este és mateixa, com s'ha de fer molta força que no s'esmunga i que es quede la mà encaixar dins del tall. Això es diu corbellot. El corbellot era per despuntar el que era el blat, l'ordi, l'avena, i que a l'hora de batre condire més la faena. La palla es quedava a un costat per batre-la i donar-la com a pienso, i el corbellot era per segar la garba sencera despuntant-la. Això havia de ser un valent i ben amorrat. Veieu que és un ferrament preciós en el seu mànec corresponent. Soqueta, corbella, en el seu mànec corresponent, on, perquè no s'esmunyira, que s'havia de fer molta força, tenies este tope. Això són peces molt boniques. Les corbelles cada una té una forma, perquè si n'hi ha unes formes més rares, les quals ja veieu, i es pot veure la diferència de que esta té molt tancat això, perquè la feina era la presa a fer-la xina i poder-te-la dur. I esta era més per fer per damunt, despuntar i no arrasar tant. Esta era una corbella normal i correnta i aquestes eren eines una miqueta més especials. Parlarem sempre en el seu mànec corresponent. Això es diu el serraor. Com vegeu, això és un tipus de corbella la qual no té mànec, perquè el sentit d'això era enganxat en un tronc que n'hi havia sempre en un pilar o en la paret i la seva feina era que es quedara xina. Per agarrar en 2 mans el que era el fenàs i la palla i segar-la a trossos més curtets perquè l'animal se'l menjara millor. Això era una miqueta perillós deixar-se en la paret i sempre estava d'una manera que es podia llevar i deixar aixina perquè ningú es fera mal. Serraor, per serrar la palla a tramos més curtets perquè l'animal se'l mengi millor. És molt similar a una corbella sense mànec. Això és un falsó. Això és una eina que treballa molt el que és a col. Té una fulla molt grossa, no té res que veure en una corbella, és gruixut, perquè tens que treballar a col. Per això normalment es gastava molt per tallar canyes i similars, i per podar algun tipus astral. El seu mànec corresponent, perquè sense mànec aquests ferraments no tenen sentit.